surten els números, és a dir, en la licitació nosaltres la idea que tenim és que òbviament qui guanyi aquest concurs sigui la persona que, sí, sí, si l'empresa que acabi fent les obres, per tant que no vagin a càrrec de, del pressupost eh, municipal, i sí, s'ha de fer evidentment aquesta connexió física Sí, sí, aquest segurament serà el segon pas que haurem de fer, és a dir, primer fer la, la connexió de l'aparcament i després això ens obre tot un ventall de possibilitats a nivell dels accessos, no només dels accessos a l'aparcament, sinó també de la mobilitat al centre, no? des del moment en què tu no necessites venir fins a la plaça Sant Roc, doncs òbviament per entrar, no? fins, al, fins al per entrar, et dona també la possibilitat de poder-nos plantejar ja molt més, de forma molt més contundent tot el que és la pacificació en sèrio del centre i aquesta és la voluntat que tenim. Eh? Jo crec que s'ha de vincular molt en els usos del taulí i en els usos d'investigació, sanitaris, tota aquesta peça d'aquí, me la veig molt relligada amb tot el projecte també de la Gran Via, que òbviament ha d'anar d'anar lligat, però sempre l'he vist molt lligada en l'àmbit hospitalari, crec que és el que té sentit, que del costat, igual que l'art tèxtil, és a dir, totes aquestes peces, crec que tenen molt sentit en l'àmbit d'investigació, de recerca, universitari, i sobretot biomèdic, perquè al final és el que tenim en aquest punt. Sobretot perquè jo crec que el que ens cal és un govern a la Generalitat de Catalunya, que jo recordo que en aquest moment estem sense president, i per tant, tota la situació és molt anòmala. Jo crec que costa molt d'explicar de, de, a la població no? que podem anar a treballar, que podem anar en metro que podem obrir les escoles uh, i que no podem anar a votar. No, jo crec que aquesta és una explicació difícil. Eh? Votar, que són... Veure, eh, eh, tots hem anat a votar, els que estem aquí, bueno, com a mínim jo hi he estat molts anys, diguem, moltes hores, i al final anar a votar és anar 15, 15 minuts com a molt, deixar una papereta en una urna i tornar.